suposo que la crisi econòmica ens està descol·locant molt a tots, no? Perquè són canvis de patrons molt profuns o de formes de vida que s'havien consolidat en els darrers 10 anys, en la darrera dècada, i que ara, com a mínim, han de ser revisades. Sí, però nosaltres, aquests canvis de vegades són més superficials del que sembla, perquè si ara parléssim, aquesta conversa que tenim vostè i jo, Jordi, fa 20 anys, o fa 30, ja hi hauria hagut gent que hagués dit si és que anem cap al socialisme, no? Això ha d'acabar, el capitalisme acaba. Una visió més cataclísmica del món. En canvi, ara, la gent sap que el que ve és més del mateix. Tot i que pot haver canvis, com per exemple internet, que no sabíem que venia i que ens ha canviat bastant la vida, i segur que n'hi haurà uns quants que no sabem quins són. Això és interessantíssim. No podem predir el futur. Hi haurà canvis d'aquesta manera, però no hi ha un canvi de sistema. Hi haurà més del mateix en molts sentits. Ara, que hi haurà mudances molt importants els propers 20 o 30 anys que no en coneixem, que no hi ha cap economista, ni sociòleg, ni científic que els pugui dir. Això és segur. És un fenomen del qual no es parla mai, perquè l'home modern està obsessionat per predir el futur. I ara ja t'estan predint, les potències emergents, la Xina, el Brasil, ja t'estan fent un mapa dels propers 15 anys. No ho sé, pot passar. Igualment que no esperàvem, el cas d'internet és molt clar, això, doncs ara hi haurà 2 o 3 canvis que no coneixem. El futur no es coneix, per definició. Jo, professor Giner, deia a la introducció que hi ha un factor de crisi econòmica que ha condicionat també un cert aprimament de les ideologies i que les ideologies estan condicionades a la política. Hi ha decepció, hi ha desànim, hi ha desafecció? Sí, el desànim segueix la crisi, però és que la crisi no és tan catastròfica com la de l'any 29. Això és una crisi menor. És una crisi greu. Aquí a Espanya hi ha 4.300.000 o 4.500.000 aturats. És preocupant, molt preocupant, perquè com ha de ser en un país civilitzat, has de pagar aquests aturats d'alguna pagar. Pagar, però sí, és pagar, subvencionar i ajudar els aturats, no? Però dit això, no estem a la crisi del 29. La crisi del 29, que realment va ser la crisi del 30 al 31, perquè el 29 va esclatar, no? Com la nostra no és la crisi de l'any 10, és la crisi del final del 7, però per ser més precisos, diguem que és 2008, no? No és una crisi, aquella va dur l'estalinisme, el Hitler, el feixisme italià, el feixisme alemany, el franquisme en gran mesura, va haver un lliscament cap a la dreta d'una violència terrible, va haver una política nova molt interessant i progressista, per dir-ho així, als Estats Units. En fi, al món va haver un sotrac, i la revolució xinesa es va accelerar, en fi, un sotrac bestial, el més gran que hem conegut, els homes els darrers 100 anys. Ara no és una crisi, és una recessió crítica, una recessió seriosa, dintre de les fluctuacions del capitalisme. Jo ho explico amb el guix a la mà a la Facultat d'Econòmiques, vull dir que això estic parlant ara en nom, de fet, dels meus col·legues de la mateixa facultat, no solament amb el meu, seriosament. Ho expliquem als estudiants, nosaltres els hi expliquem que el món econòmic és cíclic, que venen les crisis, els alts i baixos, això estava previst. O sigui, tampoc tenim l'obligació, i sobretot des dels mitjans, a no crear pànics innecessaris. Qui està aturat ara, o un jove que té, fixi's a França el que està passant aquests dies, no estan preocupadíssims per això de la jubilació. La gent jove està preocupada per la jubilació dels nens. Interessant. Doncs això ho estem... Hi ha un coixí que és l'estat de benestar, per això a mi em costa molt entendre la gent de dretes, perquè si no tinguéssim un estat de benestar, un sistema solidari de redistribució de riquesa, això seria un desastre, però ara el tenim, l'any 29 no el teníem, i estem redistribuint i, en fi, ens apretem el cinturó i, en fi, ho estrenyem, per dir-ho ben dit, ens estrenyem el cinturó, però la cosa no és tan greu. Salvador Giner, reescriuria aquella carta sobre la